En aquesta taula d'expresidents i expresidentes de la nostra entitat que han encapçalat les seves juntes, les persones col·laboradores amb l'entitat durant aquests 50 anys. Us donem la benvinguda, us agraïm al públic que tingueu aquesta motivació per estar en aquest acte. Volem agrair la presència de tots els expresidents i les expresidentes, així com també del Paco Escribano, que molt amablement va acceptar la nostra invitació per presentar, més aviat conduir, aquest acte. Més lluny, heu d'anar més lluny dels arbres caiguts que ara us empresonen. I quan 1276, Joan Pasqual. Tingueu ben present no aturar-vos. Més lluny, sempre aneu més lluny de l'avui que ara us encadena. I quan sereu deslliurats, torneu a començar els nous passos. Més lluny, sempre molt més lluny del demà que ara ja s'acosta. I quan creieu que arribeu, sapigueu trobar nova senda. Més lluny, sempre aneu més lluny de l'avui que ara us encadena. I quan sereu deslliurats, torneu a començar. Dels orígens del GER en destaca la importància que va tenir recuperar uns espais públics que fins aleshores estaven controlats i monopolitzats pel franquisme i l'Església. El treball en equip i voluntari i un clar compromís polític, cultural i social han estat presents al llarg d'aquests 50 anys. Més lluny, heu d'anar més lluny dels arbres caiguts. Actualment, i de cara al futur, en destaca el compromís amb el feminisme, la transformació social i ecològica, així com l'antiracisme i la presència en els espais públics i les xarxes socials. Tingueu ben present no aturar-vos. Tingueu ben present no aturar-vos.